Seguim amb els estudiants del grau de Belles Arts d'ADEMA i de la Universitat de les Illes, que en col·laboració amb la Fundació Barceló també han inaugurat una exposició per aquesta propera nit de l'art amb el nom de Entre blau i groc, verd. Es tracta de 22 peces elaborades per 18 alumnes amb l'objectiu de promocionar aquests artistes joves que encara són en procés de formació. Podreu visitar aquesta mostra fins al proper dia 6 d'octubre a la sala de la Fundació Barceló, situada al bord de Palma. Aquesta peça té més caràcter tècnic per qüestions tècniques. Estic explorant un poc millorar la meva tècnica i mesclar lo acadèmic amb lo contemporani. Expressar-me al món una cosa que necessitava soltar i desgarrar per poder soltar l'equipatge i luego poder caminar hacia adelante. I aquesta exposició ha sido como el bote salvavidas que te ayuda a continuar navegando sobre las olas. Lo que está en esta exposición justamente es potencializar el talento que ya hay una llavó en cada escudo del alumnat que hi ha. Seguim.